vida al teu cor. Setmana del cor. Per aquest motiu i coincidint amb la Setmana del Cor, el personal sanitari del Centre d'Atenció Primària de Puig-reig us donem una sèrie de consells per millorar la vostra qualitat de vida i disminuir el risc de patir malalties cardiovasculars, ja que són la primera causa de mort al nostre país. Menja una dieta sana i equilibrada. Redueix el consum de sal. Realitza activitat física regular. No fumis. Evita el sobrepès i l'obesitat. Aprèn a controlar l'estrès i l'ansietat. Controla els nivells de sucre i colesterol i la tensió arterial. Fes controls periòdics amb el teu metge o infermera. Així doncs, des del CAP us animem a seguir aquests consells per cuidar el vostre cor. Cuida'l!